de Cerdanya, i jo li diria que és de les primeres emprenedores que va haver a Catalunya, perquè en 14 anys munta realment un negoci. Munta un negoci en el qual ella cobra els desplaçaments per anar a curar o a guarir el malalt, a més contacta altres bruixes per descobrir quina és la malaltia que tenen, a més, anant pel camí, resulta ser que una altra bruixa entra dintre del conventicle de les bruixes i fa coses, per exemple, portar-la a una capella i escopir sal a l'altar. I això de què ve? Això ve de quan Jesús deia als seus deixebles que vosaltres sereu la sal de la terra, no? O li treu la llengua a l'altar, i això per què? Perquè quan es va presentar l'Esperit Sant en formes de llengües de foc. Hi ha una interpretació sobre això, no? Aquesta noia es dedica a guarir calteres, que era una cosa bastant complicada a l'època, perquè penseu que una persona que agafés les calteres es quedava impotent, per tant no podia tenir fills, i si no podia tenir fills no podia tenir recursos econòmics, perquè era la mà d'obra que tenia al costat. I li anava molt i molt bé, fins que algú la denuncia, algú no, li van denunciar uns quants mossens, la porten al tribunal, i tots pensarien, la van cremar. No, la van cremar, senzillament li van dir, tindràs que anar a peu a Montserrat, confessar-te, agafar una cèdula de confessió, tornar a Bellver i durant 4 mesos passar el rosari cada divendres. Això va ser el càstig d'aquesta bruixa. Hi ha més, no? A part d'aquí hi ha una segona part que és més extensa, que són processos d'inquisició, alguns de Mataró, altres de més enllà, hi ha per exemple, de proposicions, que eren tot allò que anava en contra de l'Església Catòlica. Tenim un sastre d'Arenys que li passa això, tenim un comissari de Pineda, tenim de familiars, tenim del delicte, per exemple, de vicari. Parlant d'aquest període que comença al segle XV i que té el seu esplendor al segle XVII, pràcticament fins finals 1650, més o menys. O sigui que és el moment, el Tractat de Westfàlia, 1648, quan acaba la guerra dels 30 anys, acaba una guerra de religió, la guerra dels 30 anys, i la guerra s'acaba sent una guerra política, ja no és una guerra de religió. Llavors això hi ha un canvi en el sentit de les matances de bruixes, les massacres tenen lloc als segles XVI i XVII, aquest canvi de segle. Els bandolers, visca la terra, muren els traïdors i mori el mal govern, el que deia el Serrallón que Roca Guinarda. Es podria aplicar avui dia perfectament això. O sigui, encara existeix aquests imaginaris col·lectius que estem immersos en això, no? La bruixa passa el mateix. La bruixa, quantes festes de bruixes hi ha a Catalunya? Moltíssimes. S'ha convertit en un negoci, Sant Feliu Sasserra... I a vegades en llocs no n'hi ha, Vallgorguina, per exemple, no hi ha. No, i Vallgorguina és una història que també és... Sí, perquè normalment el que passa és que quan citen llocs, realment no hi ha prova documental que aquell lloc existeixi com un lloc de reunió de bruixes o que s'hagi fet algun festín de bruixes, una aquelarre o el que sigui, no? Ni molt menys. Però el denominador comú d'això és l'heterodòxia, és aquest trencament de tot el que és el pas d'aquest teocentrisme medieval a l'humanisme, que té lloc al segle XV, això produeix problemes socials, i llavors tot el que és anti, normal, entre cometes, normal, llavors això és demonitzat automàticament. Llavors, bruixes, dic el pirata, que el pirata és també la persona que viu en un lloc inhòspit, que és el mar, i que, per exemple, la pirateria de l'època dels anys del segle XVI i XVII són els barbarès, els pirates que venen del Marroc, que venen aquí, i d'Argèlia, i que la majoria són renegats, o sigui, no són àrabs, no són moros, són pirates cristians que s'han renegat i formen part d'aquestes esquadres dels Barbarroja, etc. Tenim un a Mataró, En tenim a Mataró, sí. Tenim un renegat, ho dic perquè el treball que publicaré als seus estudis va d'un renegat, de Carlos Chapa, que justament era genovès. De quina època? No recordo l'època, però devia ser d'aquesta, per aquí va, i és un cas brutal. Vaya pinta de ti. No dic res perquè si no ho desvetllo tot, però... Llegiu. Explica.
Què vols que expliqui? Bueno, doncs és un tio que... Mira, l'agafa... Vols que t'expliqui una miqueta, només, perquè si no després se sap tot. És un palenque morisc que arriba a Mataró, a la platja, llença una llança per segrestar gent, que jo, el dubte que tinc, clar, segrestar gent, però clar, era per esclavitzar-los, perquè per segrestar gent busca gent que tingui pasta, no? I tot, un poble que la gent no tenia molts diners. Resulta ser que s'apropen uns pescadors, hi ha una lluita, aquest cau a l'aigua, crida, sisplau, espanyol, salveu-me, l'agafen, se l'emporten, i ve el familiar, que no me'n recordo el cognom, però el nom que es deia Parés, es diu Parés, i bueno, tot el procés que ell va explicant i com va canviant les coses, com l'agafen, com... Bueno, un cas de dir que l'havien agafat perquè ell no volia i que l'havien maltractat, resulta que s'havia passat ell per peles i després resulta ser que era, bueno, com diria jo, sodomític i, bueno, mil coses més. Allà des de tot. Per cert, aquest surt un treball de bestialitat, no sé si sabeu el tema de bestialitat com va, que és el contacte dels éssers humans amb altres espècies. Doncs aquí a Sarrià, a prop de el que era poble a prop de Barcelona, van agafar un que, bueno, doncs això, que estava en una aigua. Jo no us ho deixo per a vosaltres, després ho llegireu si voleu. Jo veuria una mica, torno a les bruixes, més les bruixes com el cap de turc, com el cap de turc de l'època. Però clar, quan a Catalunya no hi ha una... Sí, n'hi ha una. Hi ha una, diguem-ne, atac brutal a les bruixes que va del 1600 al 1650. Abans hi ha processos determinats, hi ha els famosos caçadors de bruixes, hi ha gent d'aquestes que la Inquisició normalment li dona canya quan els agafa, o algun inquisidor que se li va a la mà ve un altre inquisidor i els destitueix, el cas del Sarmiento i el Francisco Vaca, a la zona d'Àger i de Durro. Però fixeu-vos, estem al 1617 i ha passat al 1609, i això es ve de fora. A la zona del País Basc Nord, a França, a la Purdi, Pierre de Langres, un inquisidor francès que se'n va allà perquè allò està ple de diables, està ple de dimonis, està ple de bruixes, i aprofita quan els homes de les dones estan pescant fora per muntar un pitot important. La cosa es para perquè quan tornen els homes i veuen que li estan acusant de bruixes a les dones, es rebel·len, el de Bordeus li diu tu, Pierre de Langres, fora i te'n vas, i després li fan conseller de la capella real de França. Això té un salt, i nosaltres anem a Zugarramurdi, 1610. Clar, Zugarramurdi és un cas arquetípic, fins i tot s'ha fet l'any passat, el 2013, una pel·lícula, no cal que la mireu perquè és de la Iglesia i les bruixes són caníbals, per tant no té res a veure amb la realitat, no? I en el fons, allà, tot i que el procés es fa a Logronyo i tot això, són 18 persones, 20 persones que surten l'auto de fe, i moren poques. Però a Catalunya hi ha 300 bruixes, jo diria que assassinades, perquè pobres ni els inquisidors ho creuen que són bruixes, però per la justícia civil, en moments, l'home a l'any, a Barcelona, el 1619-20, està dient que està plovent un mes sencer, gairebé sense parar. Després sequeres, malalties, pestes, fam, robatoris, assassinats. Aquest ambient... I llavors emergeix el tema de la bruixeria. La bruixeria, des del punt de vista filològic, podem trobar perfectament les vies que posen amb això, i en tot cas ho parlem després per no allargar-nos ara. Però què passa? Doncs que apareixen aquestes formes de demonització de la dona, del que és l'anti-establishment, que és el bandoler, això, el teatre, aquestes coses, són elements contra el poder dominant, que és el poder, doncs, estem parlant de l'antic règim, prerevolució, per tant, doncs, hi ha el clergat, hi ha l'aristocràcia, que són els que manen en aquell moment, i hi ha doncs, el braç inquisidor en els països catòlics. Els protestants hi ha tot el tema calvinista i purità que fan estragos, fan estralls, vaja. Hi ha un holocaust a Europa que és horrorós, hi ha matances de dones pel fet de ser dones, i que llavors són acusades de bruixeria. A Suècia, a Alemanya, a Centre Europa,
Anglaterra no tant, França mig, i Espanya queda molt salva la crema perquè són catòlics. I el catolicisme veu la bruixeria com un element no herètic, sinó un element pagà, o sigui, anterior al cristianisme. I si tenim en compte que el cristianisme està construït en bases paganes, hi ha tot un sincretisme d'aspectes anteriors al cristianisme, que seria molt llarg de parlar-ne, però que entronca perfectament el que és el dogma cristià amb el paganisme. I això els propis rectors dels pobles ho tenen molt en compte, i moltes vegades són ells que salven bruixes, precisament. Hi ha algun inquisidor, el cas aquí del Salazar, però el tema aquest, la Pieta d'Ang, també en el Lapurdi... No, l'Antonio Salazar Frías és... Que són gent... És un defensor, Sí, són defensors que estan en una situació entre nubes aigües. Però si agafem, per exemple, no sé, un cas de buscador de bruixes com és Matthew Hopkins a Anglaterra, en el segle XVII, és l'home que va buscant les dones que tenen una piga de l'esquena i estan acusades de bruixeria i les porten i les executen. No les cremen, les pengen. Curiosament hi ha 2 països a Europa que pengen bruixes, no les cremen, que és Catalunya i Anglaterra. Era més brat, Has de pensar que la pela és la pela i home, talla tant de troncs i tant de foc i no sé què, i una forca i per tothom. Estalviar recursos, aquí sempre m'anem una mica curs de pela, tu? Un per una vegada, un per una altra... Però el tema és aquest, són unes fòbies, o sigui, són prejudicis que es converteixen en una espècie de fòbies clares en els segles, aquest pas del teocentisme medieval a l'humanisme, i després ja en la reforma protestant, la reforma i contrarreforma, o sigui, després de Trento, això, la cosa es va complicant fins a arribar a aquestes guerres de religió que acaben amb la guerra dels 30 anys, el 1648, amb el Tractat de Westfàlia, s'acaba el que és les guerres de religió. Doncs a partir d'aquest moment es relaxa tot. Llavors, bruixes executades al segle XVIII, XIX, hi ha molt poques. Al segle XIX encara hi ha els restes de la Inquisició a Espanya, encara hi ha el mestre Mustafa que va executar la Inquisició, és un cas molt puntual, però ja s'acaba. Llavors la bruixa ja en el segle XIX és vista amb certa simpatia, i segle XX. A casa del Dalí, a Port Lligat, la casa on Dalí va fer la seva vivenda, era casa de la ben plantada, que era una bruixa de Cadaqués. O sigui, Cadaqués és un poble de bruixes. Llavors, tot el que és el tema de la bruixeria comença llavors ja la Renaixença a Catalunya s'agafa l'element bruixa, l'arquetip, com un element integrador del que és aquesta mitologia catalana que ajuda a fer créixer el país, l'època, si parlem de Cels Gomis, Joan Amades, tots els folcloristes, i tot el que representa això. Fins a arribar avui dia que la bruixa és convertida en un element divertit, que perd tot aquest... Estic ignorant jo, no? No, parlo.